a tornar a tirar aquest 5 de 9. Realment o han fet canvis a la canalla o els han convençut molt ràpid, no? Sí, ha anat molt ràpid. Podria ser que haguessin fet algun canvi. Torna a tirar ja el Castell i pujant al pis de sisens. Va, maco, va. Aquí, clavat. Va, Lucía. Segur que una mica més amb més tremolí ara que no passa abans, no? Sí, bueno, però és un tremolí, crec jo, que no pot comportar cap perill. A punt d'entrar ja les dues parelles de dosos. Va, clavat aquí. Maco. Albert, Ramon, el pit aquí, De fet, aquí no s'apareix cap canvi, sembla que pugin els mateixos, no? No, aparentment no. Dosos col·locats, la cosa va bé de moment. Atenció que ja entra la cotxadora de l'estructura del 3. Es pot carregar, atenció. Primera aleta. Traspassa, segona aleta. 5 de 9 carregat. El tenen bé, I el tenen molt maco, Si no se'ls desfigura, Surt ja la canalla. Han sortit els dos acotxadors i l'enxaneta. Surten també els dosos de l'estructura del 2. jo crec que si no hi ha algun contraband el poden descarregar perfectament, Déu-n'hi-do com comencen els minyons. Cuidado ara. Ui, el pis de sisens. Ara sí que el tenen. I per segona vegada aquest segle s'aconseguirà descarregar el 5 de 9 al folre. Els minyons van ser els primers a carregar-ho i han estat els segons a descarregar-ho. Un magnífic 5 de 9. Molt maco, molt maco. De fet, la colla que té el 5 de 8 perfecte, com tenen ells, o té la colla vella, era d'esperar també, no?